Venim a la localitat de Ròtova perquè celebra el porrat de l'interior, el seu porrat de Sant Macià, i no podien faltar a la cita. Així és que estan preparats per a disfrutar de tot el que passa així, en Ròtova. Ja veuen, les paradetes del tradicional porrat estan preparades, i és que hi ha molt més, hi ha espectacles culturals, visites guiades a espais emblemàtics de la localitat, gastronomia local, música i molta, molta festa, tradició valenciana, al voltant del porrat de Sant Macià. Però tot arranca amb el porrat per als menuts, amb activitats de tot tipus, per exemple, xocolatada, no podia faltar, i seguit un concert molt, molt especial, Marcel el Marcià. Així és que arrenquem este programa mirant els més menuts, amb xocolatada i concert. El dia dedicat al porrat menut va tindre banda sonora amb un concert molt especial. En la Carpa Jove va tindre lloc l'actuació central amb Marcel el Marcià, que va fer disfrutar al públic amb el seu estil propi. Marcel el Marcià és una de les propostes musicals més consolidades del panorama musical valencià, dirigit a públic familiar, i va estar en el porrat de Ròtova. De colors... Deixarem allà! Benvinguts, passeu, passeu, en les tristors, en mare fum, que casa meva és casa vostra, si és que hi ha cases d'algú. Heu sacia la blanca neus, el fum, que casa meva és casa vostra, si és que hi ha cases d'algú. Molt bé.
amb la mà, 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 amb el dit, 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 vaya, vaya, amb el dit. Ara mireu, ara mireu. Fem un rofle, agafeu parella i a la de tres, tots a ballar, va? Ja teniu parella? Les mares, per favor, els pares, per favor. Podeu ballar amb els xiquets i les xiquetes, eh? A la de tres, va? I un, dos, tres, dos, tres, bueno, quan arribeu als llocs, heu de dir bon dia. Bueno, bon dia. Ei, és de darrere, bon dia. Bon dia, xiquets i xiquetes. Quan, pel matí, mireu, pel matí, quan s'alceu per a l'escola, que les mares, els pares, les iaies, els tios, els tiets, el que siga vos desperta, què li digueu? Què li digueu? Bon dia. Bon dia, però li ho digueu enfadats, enfadats, no. O somrient, digueu, bon dia. Clar. Com ho digueu? De bon rotllo. A veure, a la de tres anem a fer un gran somriure i anem a dir bon dia, va. Una, dos i tres. Bon dia! Ningú ha demanat, profa. Bon dia! Damunt del cap un sol venint solet. Bon dia! Il·lumina descarat tot l'espectacle. Ja teniu parella per ballar? Sí? Va, agafeu, podeu fer una parella, podeu ser tres, podeu ser quatre, el que vulgueu, eh? I si agafeu els majors i els feu ballar, millor que millor, va, eh? A la de tres. De la gent! Bon dia! Bon dia! Bon dia! I els de les barres, bon dia! Bon dia! A la de tres, preparades, preparats? I una, i dos, i un, i dos, i un, dos, tres! Bon dia! Ningú ha demanat tant de bon dia. Tant un dels acuns al sentit solem. Il·lumina l'escalat, tot l'espectacle de la gent. Bon dia, ningú ha demanat tot fa bon dia. Damunt del cap un sol ben dissolent. Il·lumina l'escalat, tot l'espectacle de la gent. La feia mossegà, l'espant del barri com que es compra tot cantant. Sobre un feixut i es barallant. Rere el vidre en tela, el cap assegura que no era pena. Mentre es para a conversa, igual que el sucre del tallar. A veure, a veure, a veure. Esteu ahí? Esteu ahí? Bon dia. A veure. Bon dia. Jo no sé res, eh? Bon dia. I majors i majors, va, eh? Bon dia! I una, i dos, i un, dos, tot el món a ballar. Un, dos, tres! Bon dia! Ningú ha demanat tant per bon dia. Damunt del cap un sol ben i solet. Il·lumina l'escala, tot l'espectacle de la gent. Bon dia! Ningú ha demanat tant per bon dia. Damunt del cap un sol ben i solet. Il·lumina l'escala, tot l'espectacle de la gent. I ja no l'he vist en la plaça. Era mi consciència amb la cosa que me puga i regala gran papada d'estar cul. I el perquè no em posar la lluita sempre sembla de cap de cap. També es va despreguntar quants dies més té de regal. A veure tot el món a terra, anem a baixar-se a terra, va. A veure a terra, a terra. Mira, mira, les mares los agachen, les mares los agachen, les pares, y es yayo, y es tío, los agachan, ¡oh, va! Va, y anem alzándose poquet a poquet, anem alzándonos poquet a poquet, poquet a poquet. Y un, dos, tres, bon día, vengo a llamar a todos la bon día, la punta del capuzal de mi soledad. Il·lumina l'escala, tot l'espectacle de la gent.
això. En esta visita no podíem deixar de parlar amb l'alcalde de Ròtova, Jordi Puig. Jordi, què tal? Molt bon dia. Bon dia i moltes gràcies per vindre i acompanyar-nos. No es podíem perdre el porrat de l'interior, el porrat de Sant Macià, que torna a recuperar tot el seu esplendor al complet després d'aquest temps. I hi ha gastronomia, hi ha espectacle, hi ha cultura, hi ha festa, hi ha música, més que complet per a tota la família, no? Hi ha de tot. Crec que tocava tornar amb normalitat als carrers, com hem comentat estos dies passats. I, com podeu comprovar, la gent ja està al carrer, ja està escalfant motors, ara esmorzarem, sí, i pegarem una volta per tots els espais. Crec que hi ha per a tots els públics, hi ha contacontes, hi ha espai editorial, hi ha exposicions, han participat totes les associacions del municipi, cosa que també és molt d'agrair, s'ha involucrat tot el poble i és un motiu d'alegria poder obrir completament el poble perquè la gent ens visite. Això és possible gràcies a aquesta participació de col·lectius, veïns, veïnes, i entre tots es tracta de mostrar la nostra cultura, no? La del poble valencià, la tradició valenciana, a través de diferents aspectes, com és la gastronomia, la fotografia. Correcte. És tradició valenciana pura i dura del nostre poble. Correcte. El que volíem era precisament incidir en el fet mateix del porrat de Sant Macià com a punt de trobada, en aquest cas de la Vall d'Albaida i de la Safor, tot i que venen d'altres comarques, i sobretot allò que comentes tu, que les associacions i la gent del poble parlara d'ella mateixa, de què fan, de com som, de què hem sigut en el passat. Per això, quan passegeu pel carrer Sant Josep, veureu imatges penjades als balcons de diferents tradicions que es donen al llarg de l'any, de la gent gran, que també forma part del llegat immaterial, de part del nostre patrimoni, i el que comentava, és una part importantíssima, també és la gastronomia. No solament la que ara ens mostren les associacions, sinó les que durant tot l'any les botigues i bars i restaurants també posen a la nostra disposició. I els comerços i bars, per exemple, també s'involucren en el porrat de Sant Macià, i no solament oferint els diferents plats típics, sinó oferint obsequis perquè la gent que compre entra en el sorteig i podrà vindre després, quan passi el porrat, a recollir cadascú el seu premi. Ja veu, s'ha pensat en tot, en este porrat. Jordi, moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Bueno, seguim nosaltres disfrutant del porrat, i qui no es perd esta cita, no podia faltar, són regidor de Cultura i regidor de Festes, Cultura, Isabel Pérez. Isabel, molt bon dia. Molt bon dia. Benvingut. I de Festes estem amb Pedro Siscar. Pedro, molt bon dia. Bon dia. Bueno, comencem. Cultura i festes és la combinació perfecta per a fer un bon porrat com és el de l'interior, perquè això és cultura pura i dura, no? Al 100%. Fonamentalment és cultura. Cultura, tradició, arrels, però evidentment tenim una empremta cultural molt gran. Tenim... I això es nota en tots els racons, des de memòria, fotografia, espectacles, concerts, que tot això forma part de la cultura, la nostra cultura valenciana. Evidentment, tenim els concerts, tenim les exposicions, tenim les visites guiades, que són molt importants. De fet, les tenim ja pràcticament plenes totes, tenim presentacions de llibres. Tenim una oferta cultural important. Completa. Clar, i això, si ho barregem en festa, Pedro, no podem demanar més, no? Perquè es tracta també de fer festa. Evidentment, es tracta d'això, es tracta de festa. També recuperem ja definitivament, que l'any passat ja va començar tot el que ha passat de la pandèmia, doncs ja en guany no hi ha ningú tipus de restricció ni ninguna cosa. Molta música, com ja estàveu comentant, i fins a altes hores de la matinada podien dir que la gent tota disfruta, la major i la jove, en exposicions, com s'ha dit, una bona programació, pensem. Perfecte. Fins a ben entrada la matinada, perquè ja tenim temps de descansar, ara cal aprofitar el porrat, i nosaltres estem així per a contar-ho. Pedro Isabel, moltíssimes gràcies, i a disfrutar del porrat de Sant Macià de l'interior. Gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Thank you.
Així hi ha una pista, on estem ara mateixa, és la base dels bunyols. Bunyols que estan fent-se així en esta paraeta del Porrat. Molt bon dia. Molt bon dia. Sou de Templaris, veritat? Exacte. Bueno, comentem, la teua companya, esteu fent bunyols, estan a la venda així. La primera pregunta, què porta la massa dels bunyols? La carabassa és la base. La carabassa, la levadura i la farina. Ja no porta res més. I coco? I mucho amor. Mucho amor, ese que no falte. Bueno, així esteu ben organitzades, claro. Tu vas fent la pasta, sí, en el foraet, i vosaltres no hi ha que perdre de vista, perquè això és volta, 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 volta. No, no, n'hi ha que controlar que no creme. Ah, l'oli calentet. Ben calentet i que no es cremen per ningú dels dos costats. Bueno, vull que mostres el poalet este de aulla, perquè això és fonamental, sí, per a fer el foraet, veritat? Sí. Perquè el foraet no tot el món sap. Jo em banyo els dits en aulla, sí, i el deixo caure. Ah. En el ditet eixe, al mig. Perfecte. Per fer el forat. Això que lo lleva lo entiende. Bueno, i a la venda, no? La gent sol comprar prou bunyols, veritat? Sí, ahir ja en farem dos pasteraes, ara en farem dos més i a la vespre dos més. Perfecte. Bueno, pues que visca el bunyol, moltes gràcies. I ja veuen quina pinta boníssima tenen estos bunyols. Així en el Porrat de Sant Macià. Seguim. Seguim disfrutant del Porrat de l'Interior, el Porrat de Sant Macià de Rotovall. Ara va arrencar la visita oficial de les autoritats polítiques municipals a totes les paradetes del Porrat. I com no podia ser d'altra manera, com arranca tot? El so de la dolçaina i el tabal amb Colla Safor. Bueno, volia saber, són d'ací de Rotovall o de fora? De fora. Venen de molt lluny? Jo de Simat de la Valdina, tot això també. També de Simat, bueno, és la primera vegada, no, suposo no, que no, no serà la primera no, vegada. Cada tots els anys venim. Tots els anys veniu? Doncs, sí, clar, eh? I vos agrada. Acabeu d'arribar? No, m'atoria fa més de 2 hores que estem ací. Ja, bueno, i ara que aneu a pegar una volteta... Anem a morrar, primer que res. Ah, l'esmorzar que no falti. Hombre, perquè falta rime. Com a bon valencià. Així és. Però bueno, aneu a l'idea passar tot el matí, tot el... Sí, tot el matí. Sí. Bueno, jo tinc així uns bunyols guardats que ja em s'acarrega, quan acabe també me'n vaig a almorzar. Bueno, disfrutant del Porrat. Igualment. Molta gent que ve al Porrat de Sant Macià de Rotovall. Bueno, anem a recórrer algunes paradetes. Així estem, Fundació Amigó. Naima, què tal? Buenos días. Hola, buenos días. Como siempre, estamos aquí en Porrat, que nos gusta hacer la ruta, y ahora nos tocó mi compañera Rashida y yo, pues, acompañar a los chicos del Centro de Menores para presentar los dulces, la comida típica de Marruecos, ah, pan reino, pastela... Muy todo variado que, todo, ¿no? Coméntanos, sí, un poquito, ¿qué tenemos? Sí. ¿Ingredientes? ¿Qué el relleno? Sí, mi compañera ahora lo que está haciendo ahí es relleno de pan marroquí, bueno, relleno con carne y con verdura, es un una pasada de sándwich, como digamos. Aquí sí, Rashida. Está rico. Sí, riquísimo. Aquí tenemos la pastela, es una mezcla entre el dulce y el salado. Con un sabor canela potente, buenísimo. Sí. Y aquí son dulces, baklava también que hacemos, crepes, dulce, tenemos de todo. Bueno, sí.
Que la gente, le gusta a la gente esta variedad, ¿verdad? Muchísimo, muchísimo, claro, que es una cultura que es de un país vecino normal, así que es. Vienen a degustar. Y los somos, que han somos primos hermanos. Seguro, seguro. Bueno, pues Jaime, muchísimas gracias, a disfrutar y que os quedéis sin nada. Eso claro. Es buena señal. Ahora, mira, Rashida está vendiendo como tiene la habilidad, está vendiendo. Perfecto. A la gente también. Muchas bueno, gracias. Bueno, pues a disfrutar, gracias. Gracias a vosotros. Bueno, de Montichelvo, así, a Rótova, ¿no, Coli? Sí, sí, Vicenta. Vicenta, vosotros son de Montichelvo, supose, está ahí al costado, Dautis sí, de Pedra. Sí, sí, no sé sí. La primera vega que viene. No, no, vinguemos un montón de ancha, sí, sí. ¿Fa rato que ya han arribado o acaben de aterrissar ara, sí, sí. Bueno, entonces no han vist encara res, però bueno, tot el matí passarà per ací? Hombre, claro, lo que toca. Perfecte. Lo pues, que toca. Dona gust vindre ací, no? Claro, molt. Hi ha de tot. I molt gelats, oui. Sí, fa fresqueta, però bueno, però menys no plou, que això s'agraeix. Pues sí. Sí. Bueno, doncs, pues, per cert, vos calçots en Montichelvo? Està boníssim. Però ara estem en el porrat de l'interior de Sant Macià de Rótova. Gràcies, a disfrutar. Ja han vist des de Montichelvo. Per cert, jo tinc així, vaig a continuar perquè tinc així encara algun munyolet. Així és que jo me'n vaig a veure el porrat, ara seguim parlant en els bunyols. Estem així, en el raconet de la Fira Agroalimentària del Porrat de Rótova, i ja tenim a Pedro, que serà vingut a la seva pulperia. Pedro, què tal? Bon dia. Bon dia. Bueno, pulperia, però ja veiem així, tens pulpo, lacón, queso, sardines, costillas, torra, bocadillos... Bueno, és a dir... no n'hi ha de tot, eh? Bueno, així veiem les llonganisses. Llonganissa no valenciana, anem a fer la torra. Ajà. I anem per així, perquè així tens, està ja al foc, què has posat ara mateixa, carn? Una careta i panceta. Bueno, això té molt de tiró en un porrat. La gent li agrada este tipus de menjar, no? Feta-la sempre a la brasa. Menjar tradicional en foc. En este cas, carbó. Tu sols anar als porrats? Sols fer-te la ruta recorreguent? No, és raro que jo salga por ahí de... Sí. Però este no podies tocar. Lo que pasa que a Rótova, pues hace ya algunos años que vengo, y si me invitan, pues vengo, porque le tengo buen recuerdo. Buen recuerdo. Sí. Y ves, y a la gente... ¿Tienes clientes cuando llega la hora? Bueno, a veces. Podía mejorar, ¿no? Bueno, siempre nos quejamos de lo mismo. Sí. Pero bueno, bien, hay público y bien. Calidad de primera, ¿verdad? Aquí. Hombre, intentamos traer lo mejor, claro. Perfecto. Bueno, pues nada, te dejo, que estás trabajando y que pases buen porrat. Muchas gracias. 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 We'll be right back.
són les persones que al llarg del matí de diumenge es deixaren caure per Ròtova per a disfrutar del seu porrat de l'interior. Visitants que acudien a cadascun dels escenaris i espais d'una cita amb la tradició valenciana i activitats que creaven ambient en el municipi. Atractius com puga ser el concurs nacional caní, que arribava a la seva edició número 6, tot un espectacle. Tractar-se de tradició i d'història de tot un poble, el porrat de l'interior de la nostra comarca va apostar per la muixeranga de la Safor. Tradició, arrels, sentiment, un gran equip que construeix figures i torres humanes. Thank you.
Finalitzar la cercavila, exhibició final, a la plaça Major. Cadascun dels membres té un lloc i ocupa una posició en les figures depenent de la seva complexió física i estatura. Un trencaclos que suma amb tota la tradició de la mà de la colla Muixeranga de la Safor. Thank you.
I la música va tornar a sonar, en este cas amb l'actuació de Xavier de Bétera. Va desembarcar en el món del cant d'estil valencià amb tan sols 7 anys i s'ha convertit en la punta de llança d'una nova i luminosa generació de cantadors que asseguren la pervivència d'este patrimoni tan valuós durant unes dècades. Emprentes és el títol del seu primer disc en solitari i la seva veu ha sonat en el Porrat de Sant Macià de Ròtova. Jornal, la coordinada guapa.
aquesta peça la vaig conèixer quan estava en el grup de l'Imara. La veritat que és una peça que del nord de Castelló que m'encanta i per favor m'agradaria la tenim dins del disc en el qual han col·laborat. Cervera voy a nazar, mate voy a la sana, mate voy a la sana. A la pon de la salud, sí, a la pon de la salud y a sal, yo ni de maizada. A Cervera voy a nazar, a sal, mate voy a la sana. I'm
Arribem ja a este programa especial dedicat al porrat de Sant Macià de Ròtova, el porrat de l'interior. Set espais que han estat un èxit per acollir cadascuna de les activitats al voltant de la tradició valenciana. És la cultura del nostre poble valencià. Esperem que hagin disfrutat i ja contem el temps perquè arribi l'altre porrat de Sant Macià, serà l'any que ve. Gràcies per acompanyar-nos.